Responsabilitat. Diversitat. Alts forts. Solidaritat. Igualtat. Treballadors de molts sectors, com ara l'alimentació, el metall, la construcció, el lleure educatiu, l'educació no reglada o el transport per carretera, entre molts altres, s'estan manifestant aquests dies contra el bloqueig dels seus convenis col·lectius per part de les patronals. Un bloqueig que els pot fer perdre una bona part del salari i dels drets laborals que tenen actualment. La reforma laboral del Partit Popular juga clarament a favor dels empresaris. Aquesta reforma té uns objectius molt clars, que és reduir contundentment els salaris i les condicions laborals dels treballadors mitjançant d'habilitar la negociació col·lectiva, és a dir, els convenis col·lectius. Fins ara, quan un conveni caducava, es prorrogava automàticament, però això s'ha acabat i aquesta situació tindrà unes conseqüències nefastes pels treballadors i les treballadores. Ho expliquem en aquest programa. La reforma laboral del Partit Popular està tocant de mort les relacions laborals d'aquest país. Els seus efectes són demolidors. Convenis bloquejats, atur desbocat, menys cobertura social, més acomiadaments individuals i col·lectius, més precarietat, més conflictivitat. Un dels objectius principals ha estat el de reduir els salaris i les condicions laborals dels treballadors a les empreses, per la via de desactivar els convenis col·lectius i de devaluar la negociació col·lectiva. I al mateix temps ha potenciat la relació individual del treballador amb l'empresa. Precisament, una de les perles de la reforma laboral que ha tingut més bona acollida entre els empresaris ha estat la desaparició de la vigència d'un conveni col·lectiu quan caduca. Fins ara quedava prorrogat fins que es firmava el següent conveni i era el que es coneixia com a ultraactivitat. Però això s'ha acabat. Después de todo este tiempo se confirma que el único objetivo que tiene esta ley, que tiene esta norma, si no ha servido absolutamente para nada, el resultado es el que se está viendo, es evidente que es un objetivo político. Es un objetivo político y no en absoluto fruto de una necesidad económica, ni muchísimo menos. La reforma, ahora ya hace un año, algo más de un año que la tenemos en vigor y bueno, el resultado es tremendo en términos de empleo, en términos de expediente de regulación de empleo, etcétera, etcétera. Por lo tanto, yo creo que este es el objetivo, romper las reglas de la negociación colectiva, desregular el mercado de trabajo, salarios a la baja, aquello que no se consiga por la vía de la devaluación de la moneda. El Estado español tenía las competencias de devaluar en situaciones de crisis, por lo tanto ajustar la moneda a esta realidad, pues ahora lo hace por la vía de los salarios. La reforma laboral es va començar a aplicar el juliol de l'any 2012. Aquesta norma deia que davant els convenis denunciats o caducats hi havia un any de temps per negociar un conveni nou i per això el juliol d'aquest any és la data límit. Si no hi ha acord entre els negociadors i el conveni decau, s'aplica als treballadors el conveni d'àmbit superior, però també pot haver perdut la vigència. I aquí es pot produir un autèntic daltabaix dels drets laborals i salarials dels treballadors. El bloqueig que estem patint a la negociació col·lectiva hem de dir que tenim en total entre els convenis que poden caure al 7 del 7 d'aquest any i els que poden caure a final d'any, tenim al voltant de 155 convenis. L'objectiu de bloqueig clarament és un objectiu que el podríem dividir en dos blocs. Un, aquells que saben que decaient els convenis d'àmbit provincial o autonòmic aniran a parar un conveni estatal, sapiguem que les condicions són molt per sota de les que tenen en aquest moment, busquen reduir aquestes condicions. I aquells que saben que caient el conveni base Estatut de Treballadors busquen senzillament acabar amb la negociació col·lectiva. Què passa quan el conveni col·lectiu perd la vigència? Totes les condicions que recollia el conveni i que s'aplicaven al treballador desapareixen. Aleshores s'aplica un conveni d'àmbit superior, però si no existeix o també està anul·lat, s'apliquen les normes legals de caràcter mínim, com ara l'Estatut dels Treballadors o el salari mínim interprofessional. Amb això es pot perdre també la categoria professional.
I què passa amb el salari? Si hi ha un conveni d'àmbit superior, es passa a cobrar un nou salari, normalment més baix del que teníem. Però si no existeix aquest conveni, es passa a cobrar el salari mínim interprofessional, 645,40 euros. Amb la desaparició del conveni col·lectiu de referència, canvien les condicions laborals fonamentals, com ara la jornada laboral, que sempre serà de 40 hores setmanals, o la desaparició de l'antiguitat a la nòmina, així com altres complements econòmics o primes. Només correspondran 30 dies de vacances l'any, com fixa l'Estatut dels Treballadors, i es deixaran de percebre increments salarials més enllà dels que decideixi el govern de torn pel salari mínim, normalment per sota de la mitjana dels preus. 2.300.000 treballadors catalans poden perdre els seus convenis si no es desbloqueja la negociació col·lectiva per part dels empresaris. De fet, 600.000 treballadors ja poden perdre els seus convenis aquest mes de juliol i això significarà una rebaixa contundent dels seus salaris i de les seves condicions laborals. No és estrany, doncs, que amb aquesta situació la conflictivitat laboral estigui creixent d'una forma alarmant a les empreses. Del 20 al 22 de març, els treballadors del sector de transport de mercaderies per carretera de la demarcació de Barcelona van secundar massivament una vaga en contra del bloqueig del seu conveni. L'any 2010, a l'estat espanyol, hi havia uns 5.000 convenis que donaven cobertura a més de 10 milions de treballadors. 2 anys després, els convenis s'havien reduït a 3.000 i 3 milions i mig de treballadors havien perdut la cobertura. En aquest any 2013 només s'han negociat 300 convenis a tot l'Estat, amb una afectació de poc més d'1 milió de persones. Un altre sector molt afectat per la caducitat dels convenis és l'agroalimentari. A Catalunya aquest sector té 50 convenis col·lectius. D'aquests convenis, 28 estan en procés de perdre la vigència. Les mobilitzacions en el sector per desbloquejar la negociació dels convenis ja han començat. Evidentment, el sector agroalimentari a Catalunya és un sector estratègic. Tenim al voltant de 34.000 treballadors que podrien quedar afectats per la pèrdua de vigència dels convenis col·lectius, amb la importància que això suposaria. La nostra negociació està molt dispersa. Tenim convenis molt importants d'àmbit estatal que afecten els treballadors del sector agroalimentari també a Catalunya, com seria el sector de mataderos d'aus i de conills, el tema dels gelats. Tenim altres convenis de l'àmbit de Catalunya també molt importants de sectors productius molt punters a l'actualitat, com seria masses congelades o tot el tema de confiteria, de xocolates, caramels, que tenim un problema molt greu, i és que les patronals inclús han arribat a canviar els seus estatuts per no negociar amb nosaltres aquests convenis. Per tant, ens trobem que no tenim contrapart i que no podem negociar els convenis col·lectius. I després tenim molts altres convenis petits d'àmbit provincial, amb sectors molt importants com seria la fleca, la pastisseria, les fruites i verdures, la indústria de l'oli, que també estan en moltes dificultats perquè les patronals estan aprofitant que saben que hi ha aquesta pèrdua de vigència per negociar a la baixa. El sector de la fleca a Catalunya és un dels exemples més extrems del bloqueig d'un conveni i de la intenció de la patronal de reduir al màxim les condicions laborals dels seus treballadors. Fa uns dies, amb motiu d'un acte organitzat per la patronal de la fleca en commemoració del 25è aniversari de la creació del Pa de Sant Jordi, una representació de treballadors del sector van protestar davant del Palau Robert de Barcelona. 3 anys fa que està congelat aquest conveni, que afecta 10.000 treballadors, i ara la patronal proposa mesures inassumibles als seus empleats. Mesures com ara la congelació salarial per 2 anys més, la reducció dràstica de 2 plusos econòmics que té el sector, o la retribució del diumenge com si fos una jornada normal. Avui en dia, el problema que ens trobem a les negociacions és que el principi de bona fe que tindrien de tindre les parts negociadores no existeix, perquè la patronal se senta a la taula de negociació només a complir el tràmit. I la proposta que fa és o us empitjorem totes les condicions que nosaltres volem o us deixem sense conveni perquè ens limitarem aquí a complir el tràmit, a deixar passar l'any de negociació i quan acabi aquest any tindrem el millor conveni per nosaltres, que és el que no existeix. I llavors, clar, això ha provocat que les condicions de força estan totalment desequilibrades. La patronal va a la taula negociadora amb un fusell d'assalt i nosaltres anem amb un tiratxines. Llavors, clar, ens trobem que no podem escollir entre que et matin o que et deixin ferit, l'elecció que tenim és que ens deixin ferit.
El 7 de juliol quedaran inactius 92 convenis sectorials a Catalunya i deixaran 675.000 treballadors sense conveni col·lectiu. Al final d'any s'acabarà la vigència de 64 convenis més, fet que deixarà 470.000 treballadors més sense conveni. Precisament, un dels convenis afectats pel bloqueig de la patronal és el del Metall de Catalunya, que afecta 250.000 treballadors. Juntament amb la construcció, són dels convenis que afecten més treballadors a Catalunya i on les patronals han decidit trencar les regles del joc. La protesta davant d'aquesta actitud es va poder veure en la manifestació del 1 de maig, però la mobilització pot derivar en una vaga en els pròxims dies. El conveni col·lectiu del Metall de Catalunya afecta a més de 250.000 treballadors i treballadores arreu del territori i és el principal conveni col·lectiu que negociem els sindicats arreu de l'Estat. Aquest conveni influeix en l'activitat econòmica industrial del nostre país en més d'un 15% de la totalitat de la indústria. I això és una situació molt important perquè la patronal estableixi la irresponsabilitat de bloquejar un marc de relacions laborals fonamental per l'activitat econòmica i social del nostre país. Evidentment, la posició de la patronal el que persegueix és intentar debilitar el règim jurídic del marc normatiu del conveni col·lectiu per debilitar els drets dels treballadors i les treballadores i augmentar així la seva unilateralitat a l'hora d'establir les condicions de treball a les empreses. I això és el que tenim que combatre els treballadors i les treballadores, els sindicats, en el procés de negociació. El 43% dels convenis col·lectius sectorials que s'apliquen a Catalunya són d'àmbit estatal i, per tant, no es negocien en el nostre territori. És el que passa amb el sector tèxtil, que, malgrat que té la majoria de treballadors a Catalunya, el seu conveni es negocia a Madrid. Comissions Obreres li reclama al govern de la Generalitat que s'impliqui per desbloquejar la negociació col·lectiva i que defensi de veritat el marc català de relacions laborals. Nosotros seguimos llamando a la responsabilidad del Gobierno de Cataluña, puesto que siempre ha coincidido con nosotros en fortalecer el marco catalán de relaciones laborales. Pero bueno, esto forma parte del doble lenguaje de este Gobierno y del Gobierno de Convergencia. Por un lado, apoya, no apoya, es uno de los dinamizadores de la reforma laboral, y por otro lado reivindica el marco catalán de relaciones laborales. La actual situación, con los efectos de la ultraactividad en la negociación colectiva, nos puede llevar a un verdadero, en los próximos días, en los próximos meses, un verdadero desierto de falta de relaciones laborales o de personas, trabajadores y trabajadoras que no tendrán ningún convenio de referencia. Por lo tanto, es fundamental la intervención política de la Generalitat y la defensa del marco catalán. No existe marco catalán de relaciones laborales sin negociación colectiva. Comissions Obreres i UGT fan front comú contra el bloqueig dels convenis i estan impulsant mobilitzacions contra les retallades de drets laborals. Comissions exigeix a la patronal catalana Foment del Treball la constitució de la Mesa de Seguiment de l'Acord Interprofessional de Catalunya per assegurar la vitalitat dels convenis col·lectius i respectar les regles del joc en les relacions laborals entre empresaris i treballadors. Nosotros le pedimos a la patronal, primero, seriedad y segundo, responsabilidad. No es bueno para el mercado de trabajo tener una patronal como Foment del Treball Nacional que es capaz de firmar un acuerdo interconfederal de Cataluña que es referente en el conjunto del Estado y a los pocos meses aplaudir la reforma laboral. Cuando son elementos iban en líneas de trabajo totalmente diferentes. Una, trabajábamos bajo la responsabilidad y la flexibilidad interna del mercado de trabajo para evitar la flexibilidad externa, es decir, los despidos y los expedientes de regulación, y la reforma va, como hemos visto, en dirección contraria. Por lo tanto, responsabilidad. Y en estos momentos, lo que le estamos pidiendo es otra nueva llamada a la responsabilidad para evitar lo que puede ser los próximos meses, unos meses de fortíssima conflictivitat en Catalunya. Defensar la negociació col·lectiva, defensar els convenis, és defensar la redistribució de la riquesa i evitar un desequilibri encara més gran entre el capital i el treball. Els convenis són un dret al qual els treballadors i les treballadores no podem renunciar. La desaparició dels convenis col·lectius tindrà uns efectes molt negatius pels treballadors en temes tan importants com el salari, la jornada, les vacances, la categoria professional, els plusos econòmics o les millores vinculades a les baixes laborals.
La desaparició dels convenis i de taules de negociació com aquesta ens portarà a les relacions laborals de principis del segle XX i significarà un atac sense precedents a les condicions laborals dels treballadors d'aquest país. Ens quedarem de braços creuats?